En el primer moment vaig veure nígols no especialment negres, sinó més aviat grisents, grisos, que s'anaven atracant. I, però quan ja es té una distància, diria jo, d'uns 100 metres de la costa, ja sí, ja no me va agradar el que veia. I la pluja s'anava atracant cada vegada més aviat, més de pressa, més de pressa. Ens van ficar cap a dins, van tancar la porta i ja després tot va córrer molt, molt, molt aviat.